nosaltres també des del grup Compromís considerem que buscar noms més adients que formen part de la toponímia de la zona i que formen part també del llibre de repartiment ens pareix que era molt més adequat que entenem que els noms dels veïns que eren simplement suggerències. Jo crec que cal agrair en aquest cas el treball tant d'Isaías Blesa com el d'Agustí Ventura, sempre disposats a col·laborar i a buscar noms més adequats a la història de la nostra ciutat. I era una petició que era antiga. És cert que s'han vessat crítiques per part també de l'associació de veïns al departament. Des que nosaltres estem, tant el meu company Jordi, el regidor de Cultura, com el meu, no ens consta petició més que la dels veïns dels ministeros, que sí que es van adreçar directament a parlar amb nosaltres, i aprofitar no solament que anem a votar a favor, sinó també per a manifestar que estem oberts per a rebre a qualsevol associació de veïns i a qualsevol persona que vulgui adreçar-se tant al Departament d'Urbanisme com al de Cultura. Gràcies.